vas dir ben clar quan em va explicar un dia tot poregós que era gay. Fill, fes el que calga, el que hagis de fer tu per ser feliç, tu i ningú més que tu, i els altres que es donen aire. A ningú li importa què fas amb la teua vida ni amb qui et fiques al llit. La iaia t'estima, sigues com sigues, t'estima. Que en eixe moment jo ni sabia ben bé què era això de gay, encara que m'ho imaginava. Ara han tret unes paraules molt modernes per anomenar allò que tota la vida s'ha dit com s'ha dit. Ja ho sabia jo, que el meu net era gay. Haurien d'haver estat tots secs a casa per a no veure l'evidència. Des de ben menudet que ho sabíem. El que passa és que tots feien com que no ens adonaven quan anava per casa amb el jersei posat al cap per la banda del coll i les mànegues penjant-li als costats, que deia, mireu quina melena tinc, com la mare, i es passava les mans per sobre com si es tocara els cabells llargs. Ja veus tu, vinga a dur-lo a judo, a kung fu i a futbol, i què? Ell s'ho passava bé, vinga a marcar gols i pegant cops de puny a l'aire, i tots tranquils, tranquils. Si el xiquet jugava amb pilotes, tots tranquils. Ai, quina ignorància més regran, pensar que perquè jugava amb pilotes seria el que ells volien que fora. I no el veien, quan es passava hores davant l'espill. No sé ara per què s'enfaden tant amb ell, ara que diu que és una dona. Si tots ho sabíem, què volien? Que ho fera tot en una garbera? Doncs el xiquet ho ha dit i ho ha fet com ha pogut i quan la criatura ha pogut alenar. Primer digué que era gay i després... He llegit un fragment del personatge, la iaia Maria, que és un dels personatges que més em va agradar escriure i que sé que moltes persones se'ls agrada llegir. Forma part d'aquestes veus que habiten el llibre Jo soc així i això no és un problema, que varen publicar amb Vincle en l'any 2017 i que no pot estar més d'actualitat perquè una vegada i una altra el dret a ser encara malauradament està qüestionat. En aquest període de confinament m'estan arribant missatges per xarxes que persones trans tenen dificultats per a ser al seu entorn on estan a hores d'ara. I he volgut llegir aquest fragment de la iaia Maria, una dona gran amb una empatia que no li cabia al cor i amb una mirada generosa, empàtica, que és la que haurien de tindre totes i tots davant una persona trans. O sigui que volia compartir este record, este llibre, este projecte i enviar una abraçada molt, molt gran a totes aquestes persones que encara a hores d'ara, avui, han de lluitar per ser.